Em sembla que qui somia ets tu. Deixa'm dormir. Sí, que és un somni meravellós. Estem a un teatre ple de gent i nosaltres som a l'escenari per presentar les actuacions dels alumnes de l'escola. Que no estem en un somni, que t'has fet una embolica amb el lema de la nostra escola d'enguany. Així no estem en un somni? No. Doncs jo crec que tenim públic. Ara sí que em sembla que l'hem fet a grossa. Havíem de presentar el Festival de Nadal i ens hem adormit. Ja et deia jo que t'havies d'aixecar. Sí, per presentar les actuacions, no per viure dins d'un somni. Doncs, senyores i senyors... Preparats a escoltar la classe de segona? Abans, però, us volem transmetre els nostres desitjos per a aquestes festes. La Claudette, el nostre núvol més estimat, ens convida a somiar amb Jesús un Nadal per tothom. També ens convida a viure un Nadal ple d'esperança. Ple d'amor i solidaritat. I especialment ple de pau. Segona ja està preparat i cantaran en català Dimoni Pelut, en anglès Rudolph the Red-Nosed Reindeer, en castellà Burrito Sabanero.
Arriba un dels moments més bonics d'aquesta tarda. És el moment de compartir tots junts una cançó. Sí, és aquella cançó que us han ensenyat els vostres nens. Ens fa molta il·lusió que ara canteu amb nosaltres Tinguem tots un bon Nadal. Com va, oi? Doncs ara a cantar vosaltres amb ells, d'acord? Tinguem tots un bon Nadal, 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 tinguem tots un bon Nadal. Molt bé. I fins aquí hem compartit amb vosaltres les nostres cançons, balls i us agraïm la vostra presència i els vostres entusiastes aplaudiments. A nosaltres ja ens toca dir-vos adéu, esperant que hagueu passat una bona estona i desitjar-vos un bon Nadal!